Avui hem conegut les dades de l'atur del mes de novembre. Les Balears registrem més de 85.000 persones sense feina. Són més d'un 4% en comparació amb les dades del mes d'octubre. Sí, però la pujada és encara més gran si ho comparem amb el novembre de l'any passat. L'augment és de més del 37%, el percentatge més alt de tot Espanya. Són més de 23.000 persones més sense feina que ara fa un any. I tot això si tenim en compte que hi ha 31.000 persones en ERTOs, en expedients de regulació temporal d'ocupació, i que no figuren com a persones sense la feina. I si ens fixem en l'afiliació a la Seguretat Social, també davalla el nombre. El novembre s'ha tancat amb més de 420.000 persones afiliades, suposa un 4% manco del mes d'octubre. Però tal com passa amb les xifres de l'atur, la comparativa respecte del mes de novembre de l'any passat, del 2019, la davallada superior del 6% i també és la més alta de tot l'Estat. Les Balears, per tant, som ara mateix la comunitat que perd més llocs de feina. I en aquest context, les patronals reclamen mesures per ajudar les empreses a salvar la campanya de Nadal. I els sindicats insisteixen en que s'ha d'allargar la protecció dels ERTOs i les ajudes per als aturats fins que reactivi el turisme, un fet que situen al març de l'any que ve, sempre que la situació sanitària millori. Estas cifras no podemos dejar de decir que son dramáticas en sí mismas y sobre todo son dramáticas además si las comparamos con el resto del país, porque la cifra del paro en el resto del país aumenta, pero no tanto como aquí. Com en cada crisi, els joves i les dones són els grups més afectats i se troben en una situació d'extrema vulnerabilitat i fins i tot d'una elevada pobresa. Passarem un hivern molt difícil, molt complicat. Segurament fins al mes de març o abril de l'any que ve no començarà a haver una recuperació econòmica i turística. I per tant, nosaltres demanem un màxim recolzament per part de les administracions públiques. Reclamamos a la administración medidas urgentes para controlar la pandemia y a los ciudadanos una actitud responsable, porque creemos que de esta manera podemos defender la campaña de Navidad, que es una campaña que es generadora de empleo y de esta manera contribuiríamos a aliviar la recesión económica que tenemos en Baleares. El govern, per part seva, reconeix que les dades d'atur són molt negatives, però defensa que el manteniment dels ERTOs ha aconseguit limitar la pèrdua de llocs de feina, que se situa en nivells similars al 2017, en ple creixement econòmic. El conseller de Treball, Iago Negreola, veu una estabilització d'aquestes dades, les dades de l'atur. Cuando se hablaba de hasta dónde llegaríamos, si se superarían los 100.000 de la anterior crisis, pues no, prácticamente se está ya estabilizando. Eso es, desde luego, pues, cómo están funcionando los sistemas de protección también se ven aquí, con ese incremento de los ERTEs, pues se permite también que no haya tantos trabajadores en desempleo. El procés de desconfinament en el tercer trimestre d'enguany ha permès millorar la previsió de la caiguda econòmica. Segons les dades de la Direcció General de Model Econòmic, entre els mesos de juliol i setembre, el PIB balear ha crescut un 19,7% en comparació amb el trimestre anterior. La nova previsió del govern és que el Producte Interior Brut acabarà l'any amb una davallada del 25,4%, una millora de 3 punts percentuals sobre l'anterior previsió feta el mes de setembre. Tot i això, si es confirma la dada, serà la major caiguda de l'economia en la història.